Em sap greu. Em sap molt de greu. Em sap molt de greu. Perdona. M'agrades, Hotohori. Sempre has sigut molt amable amb mi i m'has cuidat molt bé. Realment vaig pensar que em podria enamorar de tu, però em vaig equivocar. Tinc molt d'afecte, però no estic enamorada de tu. Em sap greu. Miyaka, mira, no has de plorar. No va ser tu qui em va ensenyar a mi, el governant d'un país, que no es pot obligar ningú a tenir un sentiment ni fer-lo canviar amb un ordre? Però tu has estat molt per mi i has fet moltes coses per mi. I jo no t'he donat res a canvi. Arriscant la teva vida has reunit les 7 constel·lacions de Suzaku i sé que faràs servir els teus poders per salvar el meu país tal com et vaig demanar. Sí, però... Doncs, sisplau, permetràs que un pobre home com jo es torni a enamorar de tu? Miyaka, t'estimo. T'estimo. T'estimo, Miyaka. La sacerdotessa de Suzaku? Qui és aquesta? Segons l'antiga llegenda, el símbol de la serp que vostra majestat porta al coll vol dir que està destinat a ser el protector de la sacerdotessa que vindrà d'un altre món i invocarà el poder de Suzaku. La sacerdotessa de Suzaku. Una noia que vindrà d'un altre món. Potser podrà salvar-me de la soledat que sento. Potser m'estimarà com a persona i no simplement com a futur emperador, però com a home... Segurament... Segurament. Perdona'm. Sisplau, vés amb els altres al temple de Suzaku. Hauríeu de començar la cerimònia. Està bé. Doncs me n'hi vaig. Tu, noi, vine aquí. Sí, senyor. El ritual d'invocació de Suzaku començarà immediatament. Enllesteix els últims preparatius. Sí, senyor. Hotohori, gràcies. Com és que no t'adones del que fas fins que no t'has entrebancat amb mi? A veure, Tamahome, per començar, tu què hi feies dormint al mig del camí? Ara no li puc dir que rondava per aquí vigilant-ho tot perquè estic amoïnat per ella. Que has dit res, Tamahome? He vingut a buscar-te. No sabia on eres. I, per cert, què hi fas aquí fora, No res. 1, 2, 3, 4, 5. Tamahome, m'agradaria saber què demanaries si ho poguessis tenir tot. I tu m'ho has de preguntar? Vols que et clavi un cop? Era broma. Només demanaria una cosa. Que tu i jo poguéssim passar tota la nostra vida junts. És el que necessitava sentir. Ara ja no m'amoïnaré per res més. Quan hagi invocat Suzaku, tot funcionarà perfectament. Yui, desitjo no haver-te fet esperar gaire. M'agradaria presentar-te un membre de les 7 constel·lacions de Seiryu, en Tsuboshi. Molt de gust, Yui. Tsuboshi al teu servei. Aquest és un guerrer de Seiryu? Nakago, de què ens pot servir a nosaltres? Com vols que pugui causar interferències en la cerimònia d'invocació de Suzaku des d'aquí? Perdona, Tsuboshi. Em sembla que la sacerdotessa no està de gaire bon humor avui.